La festa dels Tonis ja arriba a Esparreguera. Aquest dissabte 23 de gener de l'any 2016, amb l'acte homenatge a la Paqui Ponce i Mora i el record a la Mireia Mas i en Joan Serra Arbat. Organitzat per l'agrupació de Sant Toni Abat d'Esparreguera, ha tingut lloc al Parc de la Vila la celebració d'un important espectacle eqüestre i caní, amb l'actuació d'alt nivell a càrrec d'en Santi Serra, primer premi mundial a Alemanya i guanyador de diversos guardons a les televisions. La Paqui Ponce admirava el Santi pel joc que genera amb els seus gossos i cavalls ensinistrats. Actuació canina ben prestigiosa presentada pel Joan Serra, amb la participació de l'Alberto amb el seu gos Rocky, guanyador del concurs Valla Fauna de Telecinco, i Fermín amb el seu gos Jack, també guanyador del referit concurs. Veieu, tot seguit, aquestes imatges gravades per a tots vosaltres. El seu patró a la festa dels Tres Tombs i que, a la resta de l'any, la imatge romangués a la parròquia de Santa Eulàlia. Per tant, la imatge ja és a l'església i diumenge vinent, pels Tres Tombs, la podem veure pels carrers d'Esparreguera. Cal recordar que la Paqui va fer restaurar l'antiga bandera de l'agrupació, que va insistir perquè no es deixés de fer el tradicional sopar i el ball de societat. I l'any passat va procurar que tots els participants als Tres Tombs rebessin el tortell de la diada. Com que també somiava en recuperar el concert de la banda, aquest any la podrem gaudir amb la companyia d'altres artistes que ell admirava. Així, tots, reunits al record de la Paqui, la Mireia i el Joan Serra, volem donar les gràcies a tothom que s'ha involucrat a la festa dels Tonis d'enguany, als participants i a tot el públic. Per tant, doncs, moltes gràcies a la gent de la Club de Sant Toni Abat, gràcies a la gent dels Tonis i a tots vostès per ser avui aquí al Parc del Castell, a Parc de la Vila. Amb una actuació de gran nivell. Per cert, la Paqui admirava especialment el Santi pel joc que genera amb els seus gossos i cavalls ensinistrats. També podrem veure una actuació canina de molt prestigi. Molt bé, doncs ens acompanya el Manel, que és el que ens podrà doncs, orientar la part tècnica, perquè aquí us parla, evidentment no hi entenc molt de cavalls. Per tant, serà el Manel, gràcies Manel, bon dia, que ja ens podrà explicar... Especialment aquí a Esparreguera amb aquest homenatge, el qual algú els coneixereu que va sortir al programa de Valla Fauna, fa un espectacle amb el seu Border Collie. També tenim a l'Alberto, que també l'Alberto després ens farà una petita xerrada del seu gos, del Rocky, que ell el va adoptar amb una protectora. Era un gos molt complicat, se li va abocar i bueno, no vull adelantar res més fins que veieu el que fa i després l'Alberto us explicarà com ha anat tot una mica. Perquè veiem que tots els animals, quan els coneixem, podem gaudir molt d'ells. Perfecte, doncs què et sembla? Ara començarem amb el Fermín, amb el seu gos, amb el Dakar. Vinga, Fermín. Endavant. Fermín, bienvenido a Esparreguera. Quédate con la María.
deixar-lo a casa, perquè si no, d'una manera no farà portar. I tot gràcies a l'esport, a l'esport de la comunicació entre ell i jo, el vincle, al final tot això és el més important per treballar amb el Rocky. A més, el Rocky, vinga. A més, el Rocky és un gos molt culer, li agrada el Barça. A més, se'n recorda de quants gols li va marcar el Barça al Madrid fàcil. A més, bueno, el Rocky és un gos de 9 anys ja té bastants anys, encara així es conserva i ja està molt bé. També volia presentar-vos a un company que ha vingut amb mi, amb el Dagor. El Dagor és un gosset també rescatat, que tenia molts problemes a la protectora, ens van demanar, sisplau, que el traguéssim d'allà, la protectora va passar per diversos problemes. El Fèlix és un voluntari nostre que està en el curs d'habilitats canines que nosaltres fem, i el Dagor és un gos que ha après a fer moltíssimes coses i ha solucionat gran part dels seus problemes gràcies a això, a les habilitats d'aquesta. Molt bé. El Dagor és un gosset de 3 anys, 4 anys... El negre és guapíssim, eh? Sí, molt ben cuidat. Dagor, mira! Aquesta són exercicis d'obediència, és molt fàcil treballar exercicis d'obediència si sabem com. El treball amb els gossos és molt important fer-ho en positiu, fer-ho a través de premis, de carícies, d'un estat anímic bo. Tots els gossos poden aprendre, no hi ha gossos tons, tots els gossos són intel·ligents i poden aprendre absolutament tot si sabem nosaltres comunicar-nos. Si intentem entendre com ells ens poden entendre, és molt fàcil educar-los i fer aquestes coses com qualsevol altre. Però l'important de tot això no són les habilitats, no és que el gos faci el pi, no és que salti molt, no és que salti a l'esquena, l'important no és això, sinó la relació amb el seu guia, la relació del Dauer amb el Fèlix o del Rocky amb mi. Lo important és això, no que el gos faci moltes coses, sinó el temps que passem treballant conjuntament. També convido tothom a que vingui als shows, als cursos que fem, que aprenguin a educar el seu gos, que passin més estona amb ell, sobretot. Posa les potes a sobre. Molt bé, el Dagor és un bon discípulo del Rocky, molt bon discípulo. Un aplaudiment pel Dagor i el Fèlix. A més, el Rocky també sap sumar i restar, sap fer operacions matemàtiques. A veure si per aquí em diuen algun número. Digue'm el número del final 3, per exemple. Quants serien, Rocky, 6 més 5? El 7. Ui, però tu, com ara n'hi ha igual. Bueno, mira, aquí.
7 menys 4. La resta no és molt més igual que la resta. La resta és més bonic. Molt bé. És una resta. Els gossos molt destapen i no mouen la cua. Ara sí que està. Bueno, a veure si encerta. Bon dia. Ui, quasi. Molt bé, Rocky, Rocky. Veure com fa. Un paseo natural. Ara vindrà el gos i el cavall, però no hi ha un paseo. Mira el gos, mira com fa bastant, mira el contra. Mira el cavall, mira. Mira. Mira el cavall. Moltes gràcies al Joan, l'organitzador, una fira fantàstica, moltíssima gent. Moltes gràcies a tots els que heu estat participant amb nosaltres. I també, sobretot, gràcies al Santi i al Fermín, que són uns cracs. Els podreu tornar a veure ara i us deixo amb el Santi, que és una estrella i segur que disfruteu del seu show. Moltes gràcies a tots. Fins la propera. Molt bé, doncs, l'Albert i el Rocky. Una bona demostració. I ara tenim ja el Santi Serra amb el seu cavall, el Manel, el seu cavall. El cavall és un pura raça espanyol que es diu Arlequí. Hem de dir que el Santi Serra és un genet amb una gran experiència amb molts guardons a nivell nacional i internacional. I ara podem dir que tenim un espectacle molt bonic. Com pugueu.
Aquí a Esparreguera, que és un dels potros amb gran futur amb l'equip que té el Santi. El negro tiene la misma edad, 2 años y medio. Thank you.
passa. Thank you.